Molt bones, nois. Este fill de puta ha dit als de tercer que fiquin 15 likes al vídeo. Este també ha ficat like. I ara tinc d'anar en aquesta muntanya. Bueno. Estem anant allí. Tu no et vols ficar en forma, m'han dit? Sí. És així? Això és ideal. Sí, ja ho sé. Però és que Joey, si voleu mirar la meva cara, ja estic mig mort. O sigui que... Tens massa fred que l'esport. El Monegrés. Arnau, el Monegrés. Hem de baixar per aquí, crec. Arnau. Baixar si t'ho despuja. Tens massa com pel cresport. Digues alguna cosa per la càmera. Pues, doncs, Doncs... és molt sexy. I te gravo la vida. Vale. Mireu el vídeo d'Arnau Gangsta. No mireu el de Matrix Juga, doneu-li dislike. On tenim d'anar, Arnau? Hem d'anar a un lloc que no sé aquí, que és allà. Aquí, mira, veus això? Sí. I hem de baixar per aquí. Ara cau el mòbil. Hòstia, encara està llum. Dime que hi ha baixada. Espero que facin això i no això. Que allí se'n va a un altre lloc. Jo he anat una vegada aquí. Bueno, mireu les pistes. I anirem per aquí, me cau una puta. Bueno. Ibiza City, capital fenomenal, Clash Royale. ¿Qué parte subimos? ¿Qué tal? Jo hi ha una foto. Like y sub? No. ¿No? Dislike, vale. Si no estáis suscritos. ¿Cómo que no? No estáis suscritos. No. Anda, me suscribo por ti. Oh, es mentira. Bueno. Collons, loco. Espera aquí. Joder. Matrix, camina. És que dels dos camins més rectes que hi ha, tenen d'agafar este. Ai. Bueno, pels subs i pels likes. Joey, què li dius als meus subscriptors? No seguim Matrix Juga. Vale. El bullying és real. Nos veiem a dalt. Bueno, nois, estem arribant al lloc on volem anar. Seré el primer youtuber alemà que anirà aquí dalt. Sí! Hòstia, un gusano. Sí! Ui. Sí, joder. Se copió de 8 XD. Arnau, torna a Google. Espera, tío, ya estoy. Sí! Hem anat 3 quilòmetres a dalt per veure un puto pal de merda. Wow. Més? Creo que me lo sé. Ah, jo què sé. Mira, Arnau. Ai, Arnau, Mati. Hòstia, Ah, sí. Nois, ara hem arribat. Segurament ja ho heu vist a la part d'Arnau Gangsta, o alguna cosa així. I ara estem anant cap a Sant Blai, després cap a Tivissa, capital. Bueno, ara preguntareu per què estic sol. És perquè soc un puto lento. I es van fent sprints per aquí. I com que
Ja he caigut com a 5 vegades o alguna cosa així. Ja no tinc ganes. Marca ahir el següent, no sé si es veu. Però bueno, en resum, va estar bastant guai. I doneu like si voleu. Home, tampoc ha sigut tan malament. Jo estava bastant cansat després de tot això. Doncs no, que ha trobat un camí on quasi no es podia, no? I bueno, és que no puc més, tinc un flato. I bueno, nos veiem en un altre vídeo, like i sub, i adeu. Arribat a Sant Blai. Hola. La de contarines no. Ah, vale. Està bo el bocata. 12 i 13. Jo sí que acompanyo, si no vols tu. Jo pregunto. Aigua natural, fenomenal. No tens per què. Vull veure el pare del llano, mare. És un passajec. Bon dia. Ja, luego m'entén. És gratis, Matis, loco. Ja hem arribat al nostre destí.